Un dels objectius nostres és que Gandia se comporte com una ciutat que permetisca que la vida dels seus ciutadans millore també en matèria de salut. I per tant, pensant Gandia com a ciutat saludable, hem pensat totes les iniciatives esportives que podien afavorir precisament aquest model de ciutat. La política esportiva tindrà 3 línies de treball, com us he comentat, i la primera és parlar de l'esport com a generador de riquesa i d'oportunitats, també des del punt de vista turístic. Quan parlem d'esports com a eina també per a treballar el turisme i l'atracció de nous visitants a la nostra ciutat, al final el que estem parlant és de crear noves oportunitats i riquesa, perquè al voltant hi haurà creació de llocs de treball de qualitat, dignes, al voltant d'aquestes activitats esportives que se puguen fer. Hem dissenyat una sèrie de circuits saludables que el que faran serà convertir Gandia en una mena de poliesportiu que tindrà circuits urbans i periurbans, i seguint aquests circuits el que podrem fer serà desenvolupar, per exemple, programes de millora de salut dels ciutadans en matèria de colesterol, per exemple, o programes de rehabilitació cardíaca o inclús programes de foment de l'esport urbà des de les escoles. Per què repartim aquesta quantitat de diners a un club i per què fem una altra quantitat a un altre, tindrem que justificar-ho i explicar-ho i prendre la decisió entre tots. Així serem el més justos i el més equitatius amb tots els clubs i sobretot amb tots els xiquets i totes les persones de la nostra ciutat que volen accedir a aquestes ajudes per a desenvolupar la seva vida en matèria esportiva. I com ella diu, soc garantia de que lluitaré i treballaré per a donar oportunitats a tots els xiquets d'aquesta ciutat que vulguin practicar esport i que, com jo les vaig tindre, que tinguin instal·lacions adequades i on puguen desenvolupar la seva activitat. Aleshores tenim que treballar en això, sobretot, centrar-nos en millorar i en donar oportunitats dignes als esportistes.